El centre cívic de Riells del Fai tenia aquest dijous l'aspecte que ningú hagués desitjat en aquest 2020 sense precedents. L'Ajuntament de Bigues i Riells ha decidit suspendre la festa major arran de la detecció d'un cas de Covid-19 al poble. Amb la suspensió pretenen disminuir els casos de contagis en un entorn com podria ser el de festa major. Aquest dijous al matí, un equip de l'àrea bàsica de salut de la Vall del Tenes s'ha desplaçat fins al centre cívic de Riells per poder fer les proves PCR a l'entorn de la persona afectada i evitar així possibles nous contagis. Però ja vam marcar aquell punt en el qual, si en funció de com evolucionés la situació, doncs que podia haver-hi la possibilitat de que quedés anul·lada. Avui, per desgràcia, s'ha produït aquest fet. Ens han confirmat un positiu, al qual ara al seu entorn se li faran les proves i enmig de la festa major, entre dissabte i diumenge, tindrem el resultat. Això ens obre una possibilitat o una finestra en la qual puguem trobar-nos que potser hi ha algun positiu més, un, dos o tres, i en aquest cas hem preferit no arriscar-nos. Les PCR a les persones de l'entorn de l'afectat, que és membre d'una entitat del municipi, s'han fet en un centre cívic voltat de mesures de seguretat i amb membres de protecció civil regulant el pas dels pacients. El personal sanitari també ha pres totes les precaucions abans d'entrar a l'equipament i els usuaris s'havien de desinfectar tant el calçat com les mans abans d'accedir-hi. En aquest cas el que fem és demanar feina a tothom, que entenguin aquesta situació i aquesta decisió, però el més important és que ja van dir des del primer moment d'aquesta situació que el més important són les persones i no prendrem cap decisió que posi en perill la vida de ningú. En aquest cas crec que la decisió és encertada. La tradició mana que la festa a Riells del Fai arrenca la vigília de Sant Gaietà i així hagués estat aquest dijous al vespre amb el pregó. Malgrat l'hivern de pandèmia, la festa a Riells s'havia reprogramat amb actes de petit format seguint les mesures sanitàries i sense servei de bar. Ara, tot plegat, ha quedat anul·lat. BOTV sí que emetrà divendres 7 d'agost a les 9 de la nit i dissabte 8 d'agost a la 1 del migdia l'espectacle confinat de la Coral Sant Vicenç de Riells.